Bueno, bon dia. Aquí estem una altra vegada responent al consultori d'alimentació. Llavors, farem avui quatre preguntes. Vaig amb la primera. La primera diu, soc una noia i tinc 14 anys. Tinc un problema i és que des dels 12 o 13 anys em van començar a sortir granets a la cara i no m'agrada. Demano si hi ha algun aliment que hagi d'evitar perquè no me'n surtin tants. Aviam, el tema dels granets és un tema també molt recurrent i que és habitual en l'adolescència. Hi ha un canvi hormonal, el nostre cos comença a canviar i comença a variar moltíssim i apareixen els famosos granets. Llavors, pel que fa a l'alimentació, l'alimentació que hem de fer és la que us recomanem sempre. O sigui, important evitar aliments que siguin molt, molt greixosos. Per què? Perquè faciliten que aquests granets puguin ser més abundants. Per exemple, els embotits que són molt greixosos, tipus el xoriço, tipus pernils, tipus fuets, doncs menjar-los amb moderació. I, per exemple, la bolleria industrial, el fast food, tot això són aliments que, per les seves característiques, poden facilitar que els granets surtin amb més abundància. Si tot això et preocupa moltíssim, sí que et recomanem que puguis anar a la farmàcia o preguntar a un dermatòleg, perquè sí que hi ha cremes i sabons que ajuden a que els granets es vegin menys, que es disminueixin millor. Què més? Segona pregunta. Diu, és un noi aquesta. I diu, al principi de curs em vaig proposar començar a fer esport perquè no feia res de res. Em vaig apuntar al gimnàs, però ja no hi vaig perquè m'avorreix. Què puc fer per motivar-me? Aviam, què és el que passa? Amb el tema del gimnàs, si anem al gimnàs, ens proposem anar-hi dos o tres dies per setmana i simplement ens dediquem, per exemple, a fer les màquines aquelles típiques que hi ha, de peses, de flexions, etcètera, tot això acaba sent molt avorrit. I si no estem realment molt motivats, amb el pas del temps deixarem d'anar-hi. Això és una cosa que passa amb moltíssima gent. Què és el que et recomanem? Et recomanem que, si el tema de l'esport és una cosa que et costa, que busquis esports en equip. Esports on vagis amb altres persones, amb altres nois i noies i puguis fer un grup d'amics. Si tens un grup d'amics amb els quals practiques esport, això ajuda a que estiguis més motivat i que tinguis ganes d'anar-hi perquè realment t'ho passes bé. Dins el tema del gimnàs, en canvi d'anar a les màquines típiques, prova d'apuntar-te a algun curs de piscina o prova simplement de ficar-te dins de les classes de spinning o de steps o de ioga, del que sigui, el que també t'agradi. Però important que facis amics allà i que això t'ajudarà a estar més motivat. La seva pregunta. Diu, la meva germana de 16 anys feia mesos que estava rara. Menjava molt poc, es passava el dia tancada a l'habitació i estava obsessionada amb el seu cos. Fa una setmana el metge li va dir que té anorèxia. Què és i com puc ajudar-la? Aviam, em sap molt greu, realment, que estigueu passant per això a nivell familiar, comentar-te que l'anorèxia és una malaltia que està dins del que es diuen els trastorns alimentaris, i és una malaltia en la qual la persona que ho pateix s'ho passa molt malament. Hi ha una preocupació pel cos, hi ha una preocupació pel físic, hi ha una autoestima molt baixa, i la família, el seu entorn, els pares, les germanes, també són situacions complicades que també necessiteu ajuda moltes vegades. Nosaltres et recomanem que estiguis al seu costat, que no intentis fer de policia ni intentar saber com està en cada moment, sinó que estiguis al seu costat, que l'acompanyis, que ella sàpiga que pot comptar amb tu i que la recolzis en tot, molt important, i que no deixis que aquesta malaltia acabi canviant la vostra relació. La quarta pregunta i última. Diu, faig la consulta perquè sento que el cap em domina, que si em diu que no mengis, no ho faig. Diu, ja sé que soc conscient del que estic fent i que potser no és bo, però no puc parar. Sé que em direu que parli amb els meus pares, però no puc. Com trec tot el que porto a dins? Aviam, pel que dius en aquesta consulta, tot i que no està molt clar, intueixo que ens estàs dient que tens idees en el cap obsessives que t'estan dient que no mengis o que paris de menjar amb l'objectiu d'aprimar-te. Entenc que estiguis patint i que tot això et preocupi moltíssim i que no sàpigues ben bé com parar-ho. Aviam, òbviament, el que et recomanem des d'aquí és que si tu veus que això et costa manegar-ho, que tens problemes, que veus que cada vegada estàs més trista i que tot això et costa, sí que et recomanem que efectivament ho paris amb els pares. Moltes vegades us fa vergonya i són coses com molt íntimes que no sabem ben bé com gestionar. Nosaltres et recomanem que una forma que pots fer-ho és escriure una carta, o sigui, sentes a la teva habitació i comences a escriure com et sents, les preocupacions que tens, les pors que tens, els dubtes que tens, i llavors aquesta carta que la donis als pares o la deixis a un lloc on estàs seguríssima que la llegiran, així que ells ho vegin quan tu no estiguis present i després tranquil·lament en podreu parlar. Però tot el més fort, els sentiments més profuns, ja els hauran pogut llegir a través de la carta. Aquesta és una tècnica que moltes vegades ajuda molt a expressar aquestes coses que tant ens preocupa. O sigui, des d'aquí t'animem moltíssim a que ho puguis fer i demanis ajuda. I fins aquí estan les consultes d'avui. Que sapigueu que ens podeu trobar a la pàgina web d'adolescents.cat/consultori i que us atendrem amb tot el carinyo del món.